penses que és estimar? També és patir. Si no saps fer una cosa, no saps fer l'altra. Ja no sóc un covard. Sense la teva confiança, estic perdut. Agafa-li i lliga amb les mans amb aquest mocador. Només et vull ensenyar una cosa. Sé que mai no em deixaràs. I jo tampoc a tu. Ets boig. No m'ho tornis a fer mai més, això. No m'ho tornis a fer. No m'ho tornis a fer. No, no. Ja està. Ja està. M'estimo. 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 Jo també. Aquest cap de setmana surt un vaixell de mercaderies que va cap a Guinea. Però què dius? Estàs boig? No pots sortir del país. I tampoc m'hi puc quedar. Em vols deixar? No. No, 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 això mai. Vull que m'acompanyis. No vindràs, oi? No vull deixar els meus fills, no puc. Em necessiten. Necessiten o tu els necessites a ells? Oh, sí, senyor!